ara si heu vist en el programa, comença una taula rodona amb directors de centres. Jo soc Jordi Escarols, inspector d'Educació, i en els seients que estem acabant d'ocupar tenim 5 directors i directores de centres d'aquí de Catalunya que han estat escollits perquè en els seus centres estan desenvolupant una sèrie de projectes d'innovació que hem considerat interessants de compartir, no tant el que és el projecte de centre, que això seria més un tema de presentació d'experiències, sinó una mica tot el que hi ha al darrere del que hem anat comentant del que són els diferents camins de la innovació, les diferents estratègies d'implementació i d'organització. Us presento un momentet, començant per la punta, tenim en Ramon Grau, que és director de l'Institut Quatre Cantons d'aquí de Poblenou de Barcelona. Tenim les presentacions més completes a dintre del programa, us diré només el nom i l'hora del centre on venen. La Pilar Ojidós és directora de l'Escola Miquel Bleach d'aquí de Barcelona, del barri de Sants. En Carles Gràcia és el director de l'Escola Els Pinatons de Ripollet. Javier Puyol és el director del Col·legi Raimat de Lleida, de la Fundació de Jesuïta de Vocació, i la Teresa Pietx és directora de l'Institut de GURB al costat de Vic, a Osona. Doncs reprenent una mica del fil de tot el que hem anat comentant, jo volia començar amb una cosa que ja l'heu sentida, però vaja, m'incorreré. Us llegeixo 4 paraules que a hores d'ara ja no sabia si abans us haurien sonat, però ara estic segur que se us sonaran. Que diu així: procés planificat de canvi i renovació que es fonamenta en la recerca, que respon a l'evolució social, que condueix a obtenir una millora en la qualitat del sistema educatiu i que pot ser transferible a la resta de centres educatius. Ja sabeu de què estem parlant, no? Estem parlant del que ja us han comentat, la definició oficial del Departament d'Ensenyament i d'Innovació, clarament publicada a l'ordre de setembre del 2015. I jo volia començar una mica pel mig d'aquesta definició, que és precisament el que respon a l'evolució social, no? Perquè ens estem plantejant la innovació una mica des del terreny de la transformació i del canvi. Una transformació i un canvi que, com també hem comentat els dos Jaumes d'abans, amb aquest diàleg que ens han fet, està molt en boca de tothom, està present als mitjans de comunicació, i el que és innegable és que en aquests últims temps s'ha produït un fet que jo crec que hem de saber aprofitar molt tots, i és aquesta voluntat, no sé ben bé de què, però de fer alguna cosa per part de les escoles, i això és molt important, i això ho hem de saber aprofitar. Ho hem de saber aprofitar tots, des de l'administració i des dels centres. Siguin el model que siguin el model de xarxes, de projectes, de programes, d'iniciatives més grans o més petites, però això és el que hem de saber aprofitar. Hem de saber aprofitar aquesta voluntat per fer precisament tot aquest procés de canvi. Un procés de canvi que, si hem mirat una mica coses que s'han anat dient, està basat en aquesta transformació, al meu entendre, ara aquí posaré una mica de fullerada del que jo entenc per innovació, perquè, com hem dit abans, una cosa és la definició i l'altra cosa és la interpretació que fem, no? Aquesta innovació que ha de consistir bàsicament en aquest procés de transformació, de passar d'un model molt més tradicional, molt més centrat en el que els estudiosos diuen una mica l'hegemonia del saber, a un model molt més centrat en l'alumne, que són coses que parlarem ara amb els directors, amb unes metodologies molt més actives, que també és el que resoldrem amb els directors, amb uns aprenentatges molt més significatius que ens preparin precisament per a aquesta integració a la vida d'un adult, integració al món actual en el que vivim. I això va molt més enllà del que és un currículum, que són unes habilitats, unes competències bàsiques, i molt més cap a aquest concepte que ja us comença a sonar, que són les habilitats del segle XXI, que treballen la creativitat, el pensament crític, la resolució de problemes, etc. Tot això, evidentment, cal una planificació, un full de ruta, del qual en parlarem, i l'altra cosa que és molt important és que no cal que ens inventem la sopa d'all, perquè la sopa d'all ja està inventada. Per tant, aquí ve la part important de la primera
coma que hi ha després de la definició que diu que es fomenten la recerca. Es fomenten la recerca perquè hi ha moltes coses que ja estan fetes, hi ha moltes coses que ja sabem que funcionen, per tant, si hi ha coses que sabem que funcionen, doncs les apliquem. I això va relacionat també una altra amb el que hi ha abans i amb el que hi ha després de la innovació. La innovació, al meu entendre, està al mig. Està al mig de què? Està al mig de l'experimentació i està al mig de la generalització. Per arribar a la innovació necessitem experimentació, necessitem centres que experimentin, que siguin els pioners, i aquí tots hi hem de posar de la nostra part, els centres per una banda i l'administració també per fomentar aquests centres capdavanters que han de ser més experimentadors. I després, una vegada ja tenim provat que això funciona, que és la innovació, anem a generalitzar-la. La generalització de la innovació passa a ser buscar aquelles coses bones, positives, que sabem que funcionen, per tal que les puguin adoptar la resta de centres. Una vegada això ja ho hem incorporat al sistema, doncs ja, al meu entendre, deixa de ser innovació per passar a ser aspectes generals. I d'aquí tornem a començar una miqueta el cercle. Dit una mica de tot això, tenim aquest objectiu de la millora final, que l'hem comentat, una millora que per comprovar que hi ha millora l'hem de planificar i l'hem d'avaluar, per tant també en parlarem, i en parlarem en base a 5 blocs amb què hem estructurat aquesta taula rodona. Aquests 5 blocs intentarem que siguin d'uns 10 minuts, més o menys. Parlarem del perquè de la innovació, parlarem del professorat, de les metodologies, de l'alumnat, de l'organització i de l'avaluació. I després intentarem fer aportacions, perquè fins ara heu estat en una actitud molt passiva i precisament la innovació una de les coses que vol és que la gent participi de tots aquests processos. Per tant, us passarem el micròfon perquè pugueu dir també una mica la vostra i que podeu comentar el que s'ha estat dient i fer preguntes, si voleu, amb els 5 directors que tenim. Comencem doncs amb un primer bloc que es tracta del perquè de la innovació, i a mi m'agradaria començar preguntant-li, ara em poso per aquí, i se suposa que m'hauria de connectar aquest micròfon. Sí, molt bé. Doncs m'agradaria començar parlant amb la Pilar de la part aquesta del perquè de la innovació, sobretot que ens digui una mica, des de la seva experiència, d'un centre que podem considerar que té projectes innovadors, d'on sorgeix una mica aquesta idea, com s'impulsa, quin és el paper de la direcció, com aconseguim un dels elements claus de tot el procés d'innovació, que és la visió compartida. Una visió compartida que, abans de que contesti la Pilar, m'agradaria fer un matís de 4 coses molt importants per afegir la definició d'innovació, i és que perquè aquesta definició d'innovació realment la puguem fer funcionar necessitem 4 elements, al meu entendre. Un és l'element clau de la visió compartida, l'altre és l'agent clau, que és el director de la centre, l'altre és l'estratègia clau que necessitem, que és el lideratge pedagògic distribuït, i l'altre és el facilitador clau, al meu entendre, que ha de ser la formació del professorat. Dit això, Pilar, d'aquestes preguntes, el paper de la direcció, d'on sorgeix la idea que es plantegi un centre d'introduir un canvi, un problema? No sempre cal que hi hagi un problema, moltes vegades simplement tenim se'ns presenta aquella oportunitat i la repleguem. Què ens dius de tot això? Bona tarda, sobretot gràcies a tothom i sobretot a vosaltres per convidar-nos. Estic aquí en representació de l'Escola Miquel Plea, que estem molt contents de poder col·laborar amb aquestes jornades. Clar, evidentment parlarem des de la nostra experiència. Nosaltres som persones d'acció, quasi totes les que estem aquí assegudes, per això estem a l'escola, perquè ens agrada molt l'acció i potser em costarà, no sé si m'explicaré bé, però ho intentaré. En el nostre cas, m'ha resultat molt curiós, no sé si està ara ja encara, perquè jo havia pres uns apunts aquesta tarda, i una de les primeres coses que m'he apuntat davant de la pregunta, com m'he preguntat a mi mateixa d'on sorgeix la idea, el primer que m'ha apuntat és necessitat, i ell ha parlat d'això i de desig. Jo havia posat necessitat, responsabilitat, compromís, i en el meu cas personal una cosa que és curiositat. Jo encara tinc una característica, que en principi és una característica bastant infantil, que és la de la curiositat, però encara la mantinc i crec que és important, perquè la curiositat porta un procés de coneixement constant i penso que una de les característiques de la innovació, quan un centre se fica en el procés d'innovació,
és un aprenentatge brutal per tots i per tant, per això havia apuntat la curiositat. La necessitat, en el nostre cas, venia de que som un centre, o érem un centre, amb una representació metitzada de cara a l'entorn, amb poca demanda, pocs alumnes, amb un equip de mestres desmotivats degut a la situació, amb una absència de participació de les famílies i baixos resultats. I tot això feia pensar que havíem de fer alguna cosa. Per tant, ens van fer una pregunta, això es pot canviar, es pot fer, i la pregunta concretament és: es pot canviar per millorar la realitat d'un centre d'una complexitat màxima derivada de situacions de pobresa extrema en la que pateixen la majoria de les famílies? Jo ho vull dir perquè s'ha de contextualitzar una miqueta el centre, no? En el nostre cas, en tots els casos, però vull dir, casos, no sé què dir, el centre, què passa amb aquest centre? Aquesta era la pregunta, no? Es pot canviar això? Es pot retornar la il·lusió i l'autoestima professional i l'orgull de ser mestre a un equip de mestres que per X raons havien caigut en una situació de desmotivació? Es poden millorar els entorns d'aprenentatge i també els resultats dels alumnes? La resposta és que sí, i la sí, evidentment. Doncs la següent pregunta és: qui impulsa això? Davant de la pregunta qui impulsa, també reflexionant sobre això, jo he apuntat: i qui són els protagonistes? Perquè impulsar és una cosa, però després realment hi ha uns protagonistes. I llavors jo contestaré primer el discurs i mantindré una mica el misteri sobre qui són els protagonistes, però al final els veuràs després. Efectivament, jo crec que l'equip directiu ha d'impulsar un canvi, entre altres raons, perquè té una visió global del centre i de l'entorn i de les famílies, cosa que el professorat té una visió més propera de la seva aula i de les seves famílies i dels seus alumnes. Perquè té una capacitat d'influir sobre l'estructura organitzativa del centre i perquè té un compromís de millora amb el propi projecte del centre, amb el claustre i amb el sistema educatiu. Per tant, li toca d'alguna manera, no?, a l'equip directiu. I això una mica com ho trasllades al professorat, al claustre? Sí. Aquesta reflexió, aquests ànims, aquestes ganes de voler fer coses? Doncs el primer que penso que fem és planificar un procés, i en aquest procés està basat en uns principis que han de ser compartits, o sigui, qualsevol procés ha de tenir uns principis al darrere i uns objectius clars, pocs, i basats en la recerca educativa i sobretot compartits. I els principis, en el nostre cas, eren el principi de l'equitat, tothom té dret a una educació de qualitat que desenvolupi al màxim les seves potencialitats, un compromís en la millora d'oportunitats per tothom, un lideratge de servei i compartit, després ja m'agradaria parlar per què de servei, una visió de convertir els reptes en oportunitats. En el nostre cas, si el problema que teníem era la diversitat, la poca representació de famílies catalanes, la dificultat de treballar amb alumnes amb una particularitat de quasi un terç de l'escola anualment, doncs vam pensar, això ha de ser una oportunitat per convertir-nos en experts en donar resposta a aquestes qüestions. I tothom ho va veure clar, això? Tothom ho va veure clar, això? En principi estàvem planificant, està en la part de la planificació, tindrà com aconseguir implicar, però clar, és un procés que té unes bases, vull dir, no podem explicar-ho així, però estic intentant resumir un procés de 7 anys, 4 anys més intensos, ara els últims 4, en 5 minuts, amb uns objectius que ens podem imaginar, de posar l'alumne al centre de l'aprenentatge, de fer una bona atenció a la diversitat, desenvolupant totes les capacitats i sobretot millorar els resultats educatius de l'alumne. Per tant, això requeria un canvi metodològic, no hi havia cap altra manera de fer-ho. I aquí és on hem de compartir la visió. Això ho hem de compartir, perquè, i aquí venia a dir jo, qui són els protagonistes? Els protagonistes ja els veus, que és l'equip del claustre de mestres. O sigui, l'equip directiu impulsat, però
tot això s'ha de fer, sí o sí, amb la implicació del professorat. Llavors, com implicar? Doncs tenim una visió compartida, evidentment, del procés. Aquesta implicació hauria de diferenciar el que és participar i el que és implicar. Hi ha com un acudit molt graciós, no? Que diuen la diferència entre la implicació i la participació és la mateixa que hi ha entre una gallina i un porc quan mengem un plat d'ous amb mi i llavors si preguntem la gallina ha participat però el porc s'ha implicat. Llavors en els processos d'innovació necessitem implicació. Llavors, per implicar, jo crec que hi ha uns aspectes tècnics que porten a un procés d'implicació, però sobretot hi ha uns aspectes actitudinals. En els aspectes tècnics, que estan molt relacionats amb els aspectes estructurals i organitzatius, jo crec que bàsicament és crear espais de participació, espais on es prenen decisions, o sigui, per poder implicar-te has de poder prendre decisions i també has de poder participar en espais de reflexió. Si les persones i les mestres se senten que participen, que reflexionen i que prenen decisions, segurament s'acabaran implicant. Ramon, tu comparteixes una mica el que ens comenta la Pilar des de la teva perspectiva, que probablement és d'un centre diferent, tant de perfil d'alumnes com de història del centre. Estava intentant entendre què era la innovació mentre s'hi ha trobat. Perquè jo no sé què hem d'abans perquè hem arribat tard. És a dir, avui som en funció del centre innovador, ho dic, som en funció. Sí, aviam, disculpa, A veure, jo crec que tots nosaltres hem detectat que hi ha un canvi en les finalitats de l'educació en els últims temps. Segurament se n'han adonat ja alguns, o la major part dels que estan aquí, que estan a fora, s'han adonat ja, no? I clar, aleshores, potser hem de donar respostes diferents, perquè si les finalitats són diferents, si hem de treballar habilitats cognitives i no cognitives, emocionals, i abans no ho fèiem, o si el pes dels continguts de coneixement es trasllada a competències. I és obvi que les coses no poden ser igual. I aquí, evidentment, en un centre, aquest directiu és qui, el funcionament i l'organització, n'és responsable. Per tant, lògicament, hi ha una sensibilitat compartida, no?, per poder prendre decisions que permetin transformar la realitat del centre. Jo parlo d'un centre de secundària, que està en la vida treballant a secundària. Llavors, el que està clar és que les fórmules antigues, els 30 alumnes escoltant amb exercicis i amb els deures i amb els exàmens, jo suposo que això és obsolet ja. I si no és obsolet, anem malament. Si més no, no estem apuntant cap a les finalitats del món, no de l'empresa, no parlo de l'empresa, no parlo del món. Les persones que viuen al segle XXI, les persones, perquè les habilitats que podem treballar en aquest moment, no sé si innovem o no innovem, és que és el punt, és que el que volem és desplegar les capacitats de les persones. Però tot això que estàs explicant, Ramon, que sí que evidentment no fa tinc aquí la Jaume Alavall, i voldria dir una cosa. És a dir, en aquest context apareix la idea de que són importants totes les persones, tots els nens i nenes, tots els joves. Per tant, eliminem la paraula diversitat, que tots sabem què significa. Són tots, perquè, sí, són tots, i com que els separem a tots, també tenim la diversitat, que tu saps el que vol dir, d'acord? No vol dir el que la paraula vol dir allò que vol dir des de l'any 93, vol dir aquells nens que no ens funcionen, que no volíem, quan la LOCSE ens diu, aquí fins als 16 anys, i llavors li diem, mira, s'ha arribat la diversitat, que primer la tractàvem i ara la tenim, d'acord? No, personalitzem a tots, llavors trobarem maneres. Llavors, com personalitzem? Ja parlem de professors, metodologies, alumnes i algunes coses més, no? Però clar, el problema és que totes es trastoquen. Es trastoca què ha de fer l'alumne per desplegar aquestes capacitats? Què ha de fer el profe per afavorir que l'alumne desplegui capacitats?
quin és l'ambient d'aula, quines són les propostes d'aula, quina és... Per què hi ha centres que tenen 3 pissarres? Per què hi ha centres a secundària que no tenen pupitres individuals? Per què passa allà? Segurament s'ha estudiat tot, perquè potser la finalitat s'ha mogut, ja no mirem a Alfa Centauro, ara mirem allà, a Beta Centauro. És evident que si mires allà has de fer aquest recorregut, l'has fet des de fa molt de temps. Però hi ha molts centres i molts professors que no es tenen aquesta mirada. Llavors aquí es tracta de veure els principis que tu poses a sobre la taula. És evident que no els discutim, com a mínim els que estem aquí dintre i els que estem de públic. Però els que no estan aquí, o molts dels que no estan aquí, que encara no han assolit aquesta mirada que tu ens estàs donant, de quina manera podem fer des del centre, des de les direccions, des de l'administració, aquest recorregut que tu ja fa molts anys que has fet? Jo tinc l'impressió que un centre cada any s'inaugura. Cada any comencen 90, 120 nens, 60 de primer, cada any. I no cal transformar el que ja tenim, transformem el que comença. En tot cas, el que cal és tenir la convicció de quina és la finalitat del que estem fent. Potser aquesta finalitat no és compartida. Doncs el país ho pagarà, és el país, imagineu, les meves idees quines són. No feu massa cas, però el que vull dir és que potser s'alentirà aquest procés d'adaptació a una societat diferent cap a la que anem, sobre la que ja vivim, perquè jo no sé si aquestes organitzacions tradicionals realment ja són útils avui en dia. Jo ja no ho sé. Seran útils per d'aquí 20 anys, 25 anys, que saben quan aquests nens estaran en la seva plenitud. Per tant, si no som capaços, imagino que aquest acte, i abans parlàvem de que els diaris ja fan difusió, i l'Escola 21 i els jesuïtes, i tanta gent que han anat predicant pel món que les coses podien transformar-se, que les coses han canviat, doncs estem fent aquesta gota malaia de que es prengui, es vagi consolidant aquesta situació. Potser també s'ha dit parlar al Jaume, però si ens ha parlat cada dia sobre la formació, i que hauríem de revisar ràpidament aquest procés que encara les disciplines, i des de la disciplina, quan alguns de la disciplina, els continguts de la disciplina sí, però potser la disciplina es queda estreta per la món. En tot cas, paro, perquè si no m'ho començo tot. Javier, ara et toca a tu. La Pilar ens ha comentat que un dels elements bàsics era precisament el claustre dels professors, el professorat. Tu com veus el tema del rol docent, o sigui, quins canvis hauríem de fer amb el tema del professorat? El Ramon parlava de la formació, no sé si parlava més de la formació dels alumnes o de la formació del professorat. En tot cas, quin paper jugaria també la formació amb aquests canvis, amb aquestes mirades que el Ramon ja l'has anat apuntant, que hauríem de fer sobretot quin suport necessita el professorat per... El que ja el tenim amb la paraula motivat tampoc m'agrada gaire, perquè igual que deia el Ramon amb la diversitat, la paraula motivació també és una etiqueta que és molt així. El professorat que no està una mica en aquesta línia del canvi, de l'innovació, de la transformació, d'anar una mica en paral·lel amb la societat, quins suports necessitaria? Com us ho heu fet vosaltres? Primer diria no com us ho heu fet, com ho estem intentant fer. Com ho estem intentant fer? És diferent. Aviam, crec que jo m'agradaria començar dient que la innovació, o si m'ho punt que sigui innovació, no és una obligació. O sigui, hem d'adaptar-nos als temps, als jocs i a les persones, sí o sí. Perquè els nostres alumnes són els que tenim ara i no els que teníem fa 25 anys. Els nostres alumnes són com som i nosaltres difícilment modificarem certs aspectes de com som. Hi ha 3 elements fonamentals en una escola, que és la família, l'alumne i el que ens toqui ara, la pregunta, i l'educador. A nosaltres com ho estem intentant fer? Volem fer el que diem que fem. O sigui, utilitzem tots, subratllo la paraula tots, frases magnífiques com són l'alumne és el centre, educació integral i centres d'aprenentatge. Són 3 frases que crec que són de
vocabulari habitual de qualsevol escola. Llavors intentem fer-ho, intentem que passi això. Centre d'aprenentatge, per mi és la fonamental, és la idea central del procés de transformació que intentem fer. I l'educador és, jo parlo d'educadors, més que de mestres i professors. L'educador és l'element. Què és el que hauríem de plantejar-nos amb aquest educador? Ajudar-lo, facilitar, que es produeix un canvi de mirada sobre l'alumne, que ens treguem de sobre certs prejudicis, certs marcs conceptuals que tenim, certes motxilles, com per exemple que l'alumne només aprendrà si l'educador li ensenya. L'alumne aprendrà amb els seus companys, fins i tot pot aprendre sol, i fins i tot pot aprendre amb determinats professors com jo mateix. O sigui, l'alumne aprèn i no necessita obligatòriament ser un element receptor d'informació o receptor de coneixement. Creure en l'alumne, creure en les seves possibilitats i en les seves competències. Quina eina o què hem apel·lat al professor, què li hem dit al nostre educador? Hem anat a buscar la vocació. Abans un dels dos tertulians ha dit que un educador, un professor no pot ser si no té vocació. Jo crec també en aquesta afirmació rotunda. Els educadors hem de tenir vocació. Per una banda vocació i per l'altra tenim una responsabilitat social. I hem d'apel·lar a aquesta responsabilitat social als nostres educadors. L'educació és una eina, l'eina més poderosa que podem utilitzar per transformar el món. I això els educadors ens ho hem de creure. I si volem transformar el món, tenim l'oportunitat amb els nostres alumnes, amb els nostres nois, noies, nens i nenes. Vocació, responsabilitat social, l'últim apartat que introduïs també el de la formació. Formació, acompanyament als nostres educadors. Aquests acompanyaments poden ser... Nosaltres tenim dos tipus, no? L'acompanyament intensiu, agafar uns educadors i fer unes sessions llargues de setmanes de formació intensiva, d'acompanyament intensiu, i després l'acompanyament a l'aula, acompanyament en el seu dia a dia. Aquest últim fonamental. Crec que hauríem de fugir ja dels cursos que fem i que organitzem tots, i que moltes vegades un curs a l'estiu, quan els educadors estem pensant ja en el viatge que hem intentat contractar, anar a fer un curs, a vegades ens costa molt, perquè l'impacte que després tenen aquestes formacions sobre l'aula no acostumen a ser massa grans. I jo em decantaria per l'acompanyament. I si em permets una cosa una mica que últimament ho penso molt, amb el màster d'educació dels profes de secundària. La tendència que tenim és la de treballar per projectes, per APPs, en la interdisciplinarietat dels projectes, i els màsters són de matemàtiques, de tecnologia. Suposo que deu ser aquesta la possibilitat. Des de l'escola pública veieu alguna diferència des de les vostres centres, perquè també Javier ja heu comentat abans des del Col·legi Raimat de Lleida, amb tot un projecte que ja coneixeu molts sobre la transformació que vam fer. A nivell de professorat, segurament des de l'escola pública, abans es va també amb el dia de la que alguna referència, reticències que hàgiu... Com ha pogut superar una mica de reticències a nivell de professorat? El paper de la formació us ha ajudat, no us ha ajudat? Pilar, Carles... En el procés de transformació
comunicació de formació ha estat imprescindible i estic completament d'acord que ha d'haver més coherència entre el que diem i el que fem en el sentit que si pensem que s'ha fet d'una altra manera i s'ha de respondre a les necessitats que tenim, també les nostres formen ha de respondre a aquestes necessitats. I si continuem fent una formació de traspàs i d'expert, no lliga amb la necessitat real, que és quines necessitats es planteja aquest procés. I per tant la formació ha de ser a demanda del que es necessita, amb un modelatge en molts casos i una observació a l'aula que respongui a les necessitats. I en això no hi ha cap diferència perquè penso que tots els que hem viscut aquests processos saben que és l'única formació que realment té una repercussió a l'hora d'implementar els canvis. Em sembla que podem compartir perfectament la idea que la formació ha d'estar pensada en un context concret, en una realitat determinada i de veure una escola que un projecte aquí en infants i al final aquí en equip de mestres. En tot cas, potser la diferència, des del punt de vista de l'escola on treballo, és que només ho podem fer com el temps de les vacances o bé amb una disciplina de l'equip de mestres fora de l'horari. Ja sé que no és un mitjà que representa que no està ben definit si les treballem a casa o les treballem a l'escola. En el nostre cas, es treballa a l'escola perquè és fonamental el treball de les nits. Si no, no té cap sentit com es pot implementar. Perquè estem molt lluny d'anava per exemple, que havíem sentit de en Jaume, de la idea que cada mestre jo consolidi. En aquest moment no s'aguanta, no es pot sostenir. Per tant, la formació és l'únic element que ens pot fer créixer com a equip docent. Però per altra banda, i jo sí que vull informar la idea de l'Institut de l'Escola, nosaltres som una escola de 3 línies, malauradament, pública, amb 718 nens, hi ha 153 mestres de plantilla. Afrontar això des de la gestió té a veure amb que no és un equip directiu de 3 persones, sinó és un equip ben consolidat de mestres que està estructurat amb una estructura de condició pedagògica, etc. Però que a la vegada, l'altra cosa que va en contra és la manca d'externalitat. Que cada any fem blocs vida des de diferents estructures dels cossos de 22 i 30 persones sobre aquest 53 és d'una culturalment important. Però el model sí que en tenim el model de la Segona República, evidentment, el doctor Escalella, l'Antoneta Ferrer i els hereus de tot això, que va ser com vam consolidar la formació dels mestres a l'estiu, a les escoles d'estiu grosses, que va generar alguna informació. D'alguna manera, és l'únic element que tenim per poder millorar i el que fem, perquè al final el de fer de mestre té a veure amb l'educació, però té a veure, i cada vegada queda més clar, que té a veure amb ser els millors dels millors per formar la ciutadania, no per educar la ciutadania. I parlo... Sí, gràcies. Sobre el tema de la formació, dues cosetes. Una, l'autoformació. A dins dels centres hi ha gent que en sap molt i és aprofitat per plantejar debats, fòrums, llegir articles. Tot això és una formació molt més directa i molt més centrada en les necessitats que tenim. Aquesta seria una. L'altra, nosaltres fa temps ja que estem a la xarxa de competències bàsiques i crec que com a manera de formar-nos ha estat fonamental perquè hem tingut accés a uns experts que són les primeres línies de la pedagogia del país. Hem tingut la possibilitat de trobar-nos en altres centres, hem pogut compartir coses que sense la xarxa no hauríem fet. I és una cosa que ens la posa el departament, perquè a vegades ens n'oblidem que hi anem a buscar històries estranyes que quan tenim de molt properes que són efectives. Ramon, de l'alumne, què ens en dius? Tot el plantejament que tenim vosaltres a nivell de ser un centre públic de secundària aquí a la ciutat de Barcelona, tot el rol de l'alumne, una mica la concepció que tenim de com ha de ser l'aprenentatge, és curiós. Bueno, curiós no és com... No, de tot és molt curricular diferent del tradicional. Per tant, imaginem una franja de 8 hores a la setmana. Imaginem que tot segon i tercer, que són 11 grups, se'ls plantegen 11 alternatives a escollir. 11 per poder mantenir la ràtio, no? 11. Des del camp del servei, des del camp de les aplicacions tecnològiques, del camp de la comunicació, servei, doncs, per exemple, preparar una sessió d'estimulació auditiva i visual per els malalts del centre, el centre de dia de la Fundació Fena. I
tenim per davant 5 setmanes i hem de treballar les malalties neurodegeneratives, i hem de treballar el cervell, l'encèfal, l'Alzheimer i com s'estimula i com coneixem aquestes persones, com les necessitem cada setmana, com aprofundim el coneixement i com anem aprenent per preparar això. Això els nens ho escollen. Com mentre altres escollen, treballem la sala Beckett i escriuen una obra de teatre per adolescents. Sobre què? Sobre els que ells volen. I s'han d'inventar els personatges, i s'han d'inventar els temes, s'han d'inventar la història i lògicament fan llengua per un punt. I paral·lelament nosaltres, al Museu Blau, ens encarreguem una exposició sobre què? Sobre el que voleu. No són naturals, però escolliu el tema que us agradi a vosaltres l'exposició, que no us fotreu en un racó a fer WhatsApp al cap de 10 minuts. Llavors aquí els nanos estaven davant d'un repte, si jo hagués de fer una exposició sobre quin tema, doncs negociem, parlem, i com aquestes podria continuar 8 mesos. Clar, aquí l'alumne de moment ja pren unes decisions, que és sobre què vol treballar, i sobre què i com ho farà. I això com l'afecta amb el seu compromís amb l'aprenentatge? Doncs lògicament l'eleva a la N potència. I com afecta... Com afecta vol dir que a vegades arriben nanos que... Clar, què vol dir? Vol dir que desperta una emoció que fa que l'aprenentatge vagi més enllà del que és l'escola. Per què? Perquè hi ha una emoció, perquè hi ha un compromís, perquè hi ha ganes d'aprendre sobre allò. Si decidim que l'exposició serà sobre depredadors, vostès quan decideix, no sé jo que vol dir els depredadors, no així, són ells. I aleshores, llavors buscarem què vol dir depredadors, quins tipus de depredadors, com actuen, les preses, com es defensen, investiguen, decideixen com s'ha de formar. Per tant, anem al museu a mirar com són el llenguatge museogràfic, quins elements que ens agradin. Ells decideixen, doncs hem de fer un repte intel·lectual a cada una de les parts, per exemple, fem un repte intel·lectual, a veure si diu, hem de fer que interactuïn física, per exemple, decidir, aviam com interactuem. El profe acompanya, dona pistes i calla, i espera que maduri, i de quan deixa una cosa, i a vegades una casa està pitosament, a vegades deixa una cosa i els nanos no escolten, i fan més bon perquè li pensa d'ells. Nosaltres tenim pedagogues de teatre, de 4 anys de col·laboració amb la Beckett, però el profe podria fer el mateix sense la Beckett. El que passa que, clar, lògicament, el fet que l'entorn entri i dona una rellevància, una habilitat a aquell projecte, a aquell encàrrec, no? Connexió amb la realitat, l'aprenentatge significatiu. Tot va patar a que l'alumne pren decisions sobre què vol fer, com es vol organitzar, sobre quins recursos vol fer servir, a vegades fins i tot sobre quins productes s'elaborarà. Això jo ho explico amb el model aquell de l'equalitzador antic del sistema de Fidelitat, no? Hi havia uns botons que lliscaven cap a la dreta, cap a l'esquerra, i que els movien perquè sonés bé la música, no? Doncs fins fa molt temps el profe definia, el profe decidia tot. Estava un PowerPoint estupendo que a més a més l'havia treballat al millor, no estic parlant d'un profe que s'ha dit, no, perquè el que volia ensenyar era aquells coneixements que eren subjacents a aquell PowerPoint, i s'ho havia preparat, i havia pensat les pauses i les preguntes, no? Però és que ara ja no toca això. No toca perquè de fet la primera fila els uns brillaven, però l'última fila els dormien. Clar, que no volem això. Llavors aquí el problema que es planteja, i és clar, és aquest equilibri entre l'alumne al centre i el currículum. El currículum aquesta llista inacabable de criteris i de continguts clau i de grans... Però es pot fer una mica de tot, també, no? No, perquè estava ja bé de bona fe, perquè ho sé, però llavors, clar, a vegades ens apareixen uns documents que científicament són molt bons, però que n'hi ha 11 competències clau, amb dimensions i nivells, i a més hi ha currículums, sabeu de què parlo, no? I tenim els directors allà, i els alumnes i els companys no saben de què estem parlant. Sap greu dir-ho, però... Però molts dels projectes que vosaltres teniu precisament, perquè a més els conec, vull dir, a veure, tenen molts continguts curriculars allà dintre de diferents àrees. És claríssim. En el moment que hi ha context i hi ha text, el problema és quan només hi ha text i no hi ha context. Vull dir, podem fer moltes frases, però no hi ha context. Fem frases perquè toquen 15 frases, tenim 15 frases i ens esperen 3 cursos a casa amb 21 frases més. I quin és el context? Les subordinades de què relatiu. Molt bé.
però quan tu escrius, hi ha subordinades i el profe ja és prou hàbil per tractar els complements quan estàs treballant, quan estàs escrivint, com el profe que acompanya els alumnes amb la funció feina és capaç de dir, podem fer una iniciació del servei de bé i veure les diferents parts del servei i analitzar on està l'hipocamp i on està la memòria i l'altre doncs ja no me'n recordo què farà, però és igual. Si fem disseny en 3D per recuperar els recintes industrials del Poble Nou, que és un altre projecte, doncs dissenyarem en 3D i per tant ja veus la planta, veus el perfil, que no cal perquè ho estem veient a l'ordinador, i farem una recopilació de la història d'aquell recinte, qui el va fundar, quina orientació, un període d'activitat, estem preparant el Poble Nou, aquelles fàbriques ara actualitzades, i llavors en fem una maqueta i l'imprimim. Estem... Guanyem un premi a l'Enesburs, que està molt bé. Però en tot cas els nanos aprenen i en tot cas despleguem unes capacitats que creiem són les de pensament crític, les de creativitat, les de col·laboració, les de comunicació i per descomptat la comprensió lectora. Però nosaltres no ens dirigim a les competències bàsiques. Ja quedem bé les competències bàsiques, s'ha de dir perquè quedem bé. No, s'ha de dir tot perquè a vegades diuen que quedem molt bé, però és que no les treballem perquè treballem més enllà. I en conseqüència, però com no escriu bé un nen que està inventant un personatge, per exemple, o un nen que ha de fer un text sobre els depredadors d'una exposició, com no ha d'escriure bé, o un que ha d'escriure aquella fàbrica, clar que escriu, però el text té un context que implica un compromís, una emoció. Tot això, de totes maneres, requereix replantejar-se l'organització de centre moltes vegades. Sigui a nivell d'espais, a nivell de franges horàries, a nivell d'assignacions al professorat, etc. I aquí m'agradaria una mica que la Teresa ens parlés una mica de l'aspecte aquest més organitzatiu a nivell de centre. Què fem? Quins recursos necessitem? Quina relació tenim? El Ramon ens ha parlat ja molt de la relació amb l'entorn, per exemple, vosaltres també teniu molta relació amb el nostre entorn. Com fem la difusió, quines barreres trenquem, quins facilitadors ens ho poden ajudar una mica? Nosaltres, l'actual deia que ells van partir que s'havia de canviar una escola. Nosaltres ens vam trobar 3 persones i volíem canviar la secundària. Per què? Estàvem molt cansats de posar incidències, moltíssim, i de tenir els alumnes, això que dius tu així amb les files que els allà fent. Molt ràpidament jo vaig tenir al final d'aquesta etapa un alumne que arribava, es posava el casc de la moto a la taula i jo li deia: Toni, què fas? I ell em deia: miro el casc. Això és terrible. Llavors, nosaltres ens va caure el regal immens de poder començar un centre. Ho dic perquè és important que suposo que estaràs d'acord amb això. Aleshores, com que ho volíem fer diferent, doncs ens vam inventar 4 paraules perquè ens preocupava molt això de que la gent es parla molt de projecte educatiu, però si tu agafes qualsevol cosa i dius: em pots explicar el projecte educatiu del teu centre? Bueno, la missió, els valors, no sé què, al final tothom acaba dient el mateix. Llavors vam dir 4 paraules que tothom les pugui identificar. I de fet ens vam proposar que quan anés passant el temps i anessin entrant professors, al final de l'any els hi poguessin fer com un examen i dir: em pots dir les 4 paraules? I Déu-n'hi-do, vull dir, ho estem aconseguint. Quines eren les paraules? Innovació, després explicaré el concepte, comunicació, investigació i pràctica de l'esport. Innovació perquè en aquell moment estava que si l'he educat un per un, que si no, que sí, que ui, que et sembla treballar amb ordinadors, només faltaria. Teníem un entorn que ens demanava això, els nens ens demanaven, els familiars, tothom. El tema de la comunicació perquè nosaltres estem en un lloc petit o ens expliquem o ens ignoren. I els alumnes també s'han d'explicar, s'han de poder explicar bé. La investigació perquè no podem fer les coses sense mirar què passa, què necessitem i què deixem de necessitar. I finalment la pràctica de l'esport perquè està clar que els adolescents, si es mouen i es mouen bé i si se'ls explica bé què és tenir una vida sana, milloren els aprenentatges i sobretot disminueix la conflictivitat, moltíssim. I aquests són els 4 grans eixos i amb aquests 4 grans eixos hem anat treballant. I ens ha donat la possibilitat d'anar canviant a mesura que van passant coses, perquè no pots tenir una cosa farragosa que no és movible. Una cosa superimportant,
no tenir por de ser diferent. Són criticats, és veritat, Ramon Ràmia, que critiquen. Mentrestant, els nens en disfruten de ser diferent. Prioritzar molt les necessitats, perquè estem en un context de pocs recursos. Per tant, no ens creixem el que no tenim i estiguem supercontents del que sí que tenim i això que tenim optimitzem-ho molt. Per exemple, això que deien de la formació. És una mica cansat anar a sentir la gent que es queixa de la formació. Vull dir, què tens al teu centre? Algú que sap molt d'això? Va, doncs vinga, espavilem-nos una mica. Posar molta atenció a les metodologies. És molt important que s'acabin les aules de nens en fila. És fonamental això. O s'acaba això, el sistema no millorarà. I després, entendre bé què vol dir participar, que l'alumne participi, entendre això. Participar no és tenir una assemblea de delegats, de cap manera. I quan es diu que l'alumne ha d'estar al centre de l'aprenentatge, o s'activen mecanismes de participació reals, o l'alumne no estarà al centre de l'aprenentatge. I si vols parlo aquí, i si vols continuem. Molt ajustat i volia parlar una mica també amb el Carles del tema de el seguiment, l'avaluació. Clar, necessitem uns certs mecanismes de monitoratge una mica de tot això, no? No podem deixar allà i esperar a veure què passa, sinó que hem d'intentar veure, recollir una mica de dades o d'informació per veure si realment ens està funcionant o no. D'entrada, com a escola pública, entenem que tota avaluació està lligada a uns valors determinats i en el nostre cas, evidentment, estem lligats a una escola oberta a tothom, plural, democràtica i participació. Per tant, l'avaluació, des del nostre punt de vista, no hauria de ser diferent en aquest gran preu, en aquesta premissa inicial. No veiem l'avaluació com una història final, com una història del producte o del resultat, sinó com un element clau per motivar l'aprenentatge. No veiem avaluacions situades són només sobre els infants, i parlo d'infants des dels segles XIX, tal com reconeix la Declaració de la Infància o les drets dels infants. I en tot cas, avaluar té a veure amb un procés llarg, recorregut, de continuïtat, on els infants, en equitat, no en igualtat, en equitat amb l'equip docent, ha de poder dir si té la premotivació, si l'adult que l'està acompanyant com a educador i puntualment la idea ha estat prou capaç, de partir de l'anàlisi i de la voluntat o dels interessos que han manifestat els infants, desitjos, si volem, sí, com ha tirat endavant aquesta planificació. Perquè no hi ha avaluació si no hem fet una previsió anterior, inicial, on podem situar i identificar els objectius. I els nens i les nenes i els joves n'han de saber quins són aquests objectius i quins són aquests criteris d'avaluació i han de poder participar en això. Perquè si no, ells no tenen l'oportunitat de ser responsables i de situar-se en una situació d'esforç, de rigor, ho dic sincerament, i d'aprofundiment amb allò que estan fent. I és extraordinari que estigui fora del currículum, perquè segurament quan més fora del currículum estigui, més enllà del currículum anirà. Per tant, si entenem el currículum com un marc, com un acompanyament, com una estructura a la qual ens hem d'aproximar, i el que ens salva, i estic d'acord amb el que totalment, són aquelles estratègies, aquelles metodologies que no tenen a veure que tots fem el mateix de la mateixa manera, a la mateixa hora, perquè això parlem d'un desconeixement absolut de cadascuna de les criatures que tenim al davant. Per tant, la personalització és essencial en el procés d'avaluació. I la visibilitat, la transparència en el procés. Això jo crec que el que implica, automàticament, evidentment és una identificació d'una infància i una gent jove amb possibilitats absolutes, amb potencialitats absolutes per poder arribar on sigui. El límit no li pot posar el currículum a ningú, però en tot cas requereix uns adults educadors que ens exigeix una manera determinada que té a veure amb també formar-nos més, aprofundir més en el que estem fent. Nosaltres d'aquesta mirada l'element clau és aquesta avaluació positiu i que no està estandarditzada en el sentit que l'infant ha poder arribar on sigui des del seu propi procés d'evolució i de progrés, no a partir d'uns estàndards que estan predeterminats. Des d'aquesta perspectiva, no sé si les competències bàsiques no s'ajusten al desplegament del currículum. Com a centre, o sigui, no tan centrat en l'avaluació de l'alumne, sinó com a centre, com us avalueu vosaltres? Evidentment que tenim els mecanismes, que si no, no tindríem elements per poder avançar. Els registres, indispensable, la documentació que fem servir a l'escola. Jo no parlo de fer fotografies, només.
parlo de processos seriosos, aprofundits del debat de l'equip de mestres, que té a veure amb poder connectar-nos amb la realitat de l'entorn, amb allò que és la saviesa, el coneixement, i al final només es tracta de posar en situació de donar oportunitats a la infància, als nostres nens i als nostres joves, de poder arribar a un moment, de donar les eines per poder construir-se i arribar al coneixement. A última hora, en algun moment, aquests anys enrere, en aquests 10-12 anys, hem posat en dubte si l'escola hauria d'existir com a institució. Jo crec que ja ha passat, ja està passat de moda això. Evidentment que l'escola té un paper essencial com a institució, com a entitat, però en tot cas el que ha canviat és aquest entorn a l'escola i com ens posem a disposició de l'infància, és que inclús el procés ha d'estar a disposició de com els nens hi poden arribar i on sigui. Jo insisteixo que la dificultat, una de les dificultats des de la nostra perspectiva a l'escola és garantir la serietat, el rigor, la demanda d'esforç constant als nens, per molt que parlem de l'ús de llibertat en els nens. És evident. I el paràmetre no és l'escola lliure, és l'escola pública des del nostre punt de vista. Però és evident que la llibertat per poder pensar, per poder raonar, per poder dir això és el que m'interessa i per tant em comprometo amb aquest aprenentatge i això té un resultat des de la nostra. Teresa, us vaig comentar alguna cosa? Bueno, només volia fer un petit incís en el tema aquest que tu deies com a centre. Si tu ets un centre que tu creus que l'avaluació és l'inici del procés i tu vols que l'alumne participi i que la visqui d'una manera planera i que no s'hi engossi, però que li serveixi per millorar, tu com a centre també has de fer el mateix procés. Per tant, jo crec que sí que és important que se'ns avaluï. Entès des d'aquest punt de vista del que se'ns dirà sobre la nostra avaluació, nosaltres en traurem idees per millorar i per anar fent aquesta revisió. I ara diré una cosa que tant de bo que hi hagués algun inspector, però els inspectors ajuden en això, perquè en realitat vosaltres podeu orientar-nos molt en aquest sentit. Pot ser que sigui impopular això que dic, però és que és tal com ho penso així, sí. Sí, si les estructures no estan estandarditzades. O sigui, no pot ser que el que passa a Tortosa, una escola de Tortosa, sigui l'element d'avaluació d'una escola de la zona metropolitana. Per què? Perquè les realitats són diferents, contextos i l'equip de mestres també és diferent. Per tant, això rau amb el treball en xarxa de l'equip, que evidentment ha de tenir una exploració externa, per on estem totalment d'acord. Vull dir, no estem fent una cosa, diguéssim, en absolut, al contrari, quan més elements tenim, quan més registres podem documentar, quan més podem evidenciar i relatar quin és el procés de construcció dels infants, més valida la feina que fem a l'equip. Molt bé. Ens queden moltes coses per dir, però només tenim 10 minuts. Si m'agradaria que a nivell de públic també poguéssiu fer algun tipus d'intervenció, alguna pregunta. No sé si tenim tenim algun micròfon. Qui s'anima a fer alguna pregunta? A veure, hem tractat molts temes, hem intentat donar pinzellada a diferents elements, però segur que podeu aportar alguna cosa més o fer alguna cosa pregunta. No veig mans. Ja tenim una pregunta. En primer lloc, felicitar-vos perquè teniu uns entorns i uns llocs apassionants. En segon lloc, vista la innovació des del lideratge pedagògic, volia preguntar-vos des d'això, des de les direccions, com es gestiona aquest sortir de la zona de confort que es comentava abans, com es gestiona aquest desequilibri, que és el que em sembla en el que esteu, un desequilibri còmode, i com es gestiona en aquests temps canviants aquest moviment al llarg d'aquesta corda fluixa a la que molts i moltes ens trobem, però que volem tenir-la, volem caminar-hi, però volem estar còmodes, no? Gràcies. Qui contesta? Vinga, Pilar. I Javier també és. Jo crec que hi ha una part, a part de les qüestions tècniques, que hi ha una part molt actitudinal, molt relacionada amb les actituds del propi equip i de l'equip directiu que ha de tenir en compte, i crec que per exemple, generar molta confiança o generar confiança en el que fas, escoltar. L'escolta és fonamental, sempre escoltar i el que et diuen, quan no tenen raó, quasi s'ha d'escoltar més, o quan tu creus que no la tenen, s'ha d'escoltar més, i quan te fan una crítica més encara, perquè
normalment sempre hi ha algun indicador d'alguna cosa que has de canviar. També la capacitat de diàleg, la capacitat de prendre decisions, la capacitat d'autocrítica. Jo crec que és una cosa que practiquem molt poc en els equips. Quan fem crítiques, en principi es pren malament fins que es canvia aquesta cultura de que una crítica és un regal, la majoria de les vegades, no és una cosa, no és una ferida. I quan aconseguim entendre això entre els propis alumnes, sempre amb respecte, doncs normalment és una proposta interessant. El lideratge modelant, jo crec que és un centre educatiu, tothom lidera en diferents situacions, potser lidera quan està en equip directiu, un altre quan està en una comissió, un altre quan està en un cicle, un altre quan està tothom quan està a l'aula i els alumnes quan representen els altres alumnes o quan treballen i treball. Vull dir, per tant, modelem quan fem i d'aquesta manera aprenem tots, amb aquesta coherència entre el que fem i el que demanem que es faci. Flexibilitat, superimportant, acció i avaluació, transparència de tot el que es fa. Jo crec que són uns components que ajuden bastant a que es generi un cert moviment i sortir d'aquesta, evidentment acompanyat d'un plantejament seriós del que hem dit abans, basat en uns principis i en uns objectius compartits. Però aquesta part d'activitat en parlem poc i penso que és molt important. No és només una qüestió tècnica. Voleu comentar alguna cosa? Sí, aquest lideratge pedagògic jo diria que l'hem de centrar en la persona de l'educador. M'ha agradat molt una seqüenciació que hem fet: text, context, motivació, emoció, aprenentatge. Crec que has dit aquests aspectes, no? Doncs el que diem pels alumnes també ho hem de dir per nosaltres. Motivació, celebrar l'èxit, comunicació, tenir satisfacció de la feina feta, que provocarà emoció i aquesta emoció provocarà continuar amb aquest camí que és molt dur, que sortir de la zona de confort és difícil, sobretot amb educadors que porten molts anys fent la feina i fent-la molt bé i amb èxit. El problema és que l'èxit de fa uns temps no és l'èxit actual i fer aquest canvi de paradigma és el punt difícil. Després un altre element fonamental, el treball, o sigui, no treballar sol, treballar col·laborativament, treballar en xarxa i que no siguis, i perdona l'expressió, el friqui, aquell element raro que funciona per l'escola, sinó que sigui tota l'escola la que viu el canvi aquest, que sigui un tema d'escola, no del friqui, perquè el friqui canvia, el friqui es cansa i el friqui marxa. Una intervenció més? I el friqui se va d'aplaudir. Alguna qüestió més? Ens queden molts poquets minuts per intentar ser puntuals. M'he anat anotant algunes coses que sí que les voldria llançar així a nivell de resum, conclusió, com d'això, perquè s'han parlat de moltes coses, però sí que potser valdria la pena que reticléssim una miqueta. El tema que hem comentat des de l'inici, l'aprenentatge, aquesta voluntat de coneixement constant que ens porta precisament la curiositat, la importància de la planificació, de tenir uns objectius clars, d'implicar el professorat, algú ho ha comentat abans, la innovació vista com a obligació, o sigui, tenim aquesta obligació, aquesta responsabilitat d'innovar amb aquest concepte de l'aplicació d'innovació, però vaja. Han sortit coses també molt relacionades amb el que, no ha sortit la paraula, però jo la introdueixo aquí, quan dèieu creure en l'alumne, el protagonisme de l'alumne, una cosa que considero que és fonamental és les expectatives del professor sobre l'alumne, això és bàsic. Aquesta responsabilitat social que tenim els educadors de voler transformar, de posar l'alumne al centre del seu procés d'aprenentatge, o sigui, hem de parlar d'aprenentatge, no d'ensenyament moltes vegades, i sobretot el que deia la Teresa, no tenir por, prioritzar, tenir clares les idees, a fomentar aquesta participació
i acabar amb uns processos d'avaluació tant de l'alumne com del centre que siguin font d'aprenentatge per tirar endavant aquest canvi, aquesta millora que tots volem pel nostre sistema educatiu, pels nostres centres, pels nostres alumnes, pels professors i per tots plegats. Per part meva tanquem aquí la taula rodona, la Natàlia ens farà la pregunta final. Només que us esperem a tots demà. Recordeu que demà comencem d'horeta al matí i que cal passar per recepció, com ho hem fet avui, per recollir l'entrada que us donarà pas a la sala. Moltes gràcies i fins demà.